on a mountain top. Now tourists come and stare at us, blow bubbles with their gum, take photographs of fun, have fun. They'll name a city after us, and later say it's all our fault. Then they'll give us a talking to, then they'll give us a talking to, 'cause they've got years of experience. We're living in a den of thieves, rummaging for answers in the pages. We're living in a den of thieves, and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious. We wear our scarves just like the news, but not 'cause we want eternal sleep. And though our parts are slightly used, new ones are slave labor you can keep. Living in a den of thieves, rummaging for answers in the pages. Living in a den of thieves, and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious. Valencians i valencianes, benvinguts sigueu. Durant tot un any hem tingut una persona entregada en cos i ànima per a representar les nostres arrels i essència d'una València daurada per la seva història i una horta única en el món. Avui, Paula, en el teu últim acte, volem donar-te les gràcies i dir-te que cada pas que dones fins a l'escenari, te'n recordes de tots i cada un dels moments especials viscuts. Viu-lo i disfruta'l. El teu renat per sempre queda allà viu en els nostres cors. El de tots els valencians. Valencians al sense per a rebre a la nostra representant, la reina de l'Horta de València 2018, la senyoreta Paula Patricio Illoria.
Paula, avui per a tu és un dia on te sent realitzada i plena d'il·lusió pel somni complit. Fa just un any es comptaven el teu nom per a exaltar-te i donar pas a un any inolvidable. I avui te rebem així per a donar-te les gràcies i dir-te que mos sentim orgullosos de la nostra representant 2018. Un any en el que has pogut conèixer de prop la grandesa de la nostra terra. Sentiste satisfeta de tot el que ha representat. Un privilegi únic i diferent que qualsevol valenciana voldria ostentar. Ser la màxima ambaixadora de l'horta més rica i bonica del món. Això ja és per sempre, per a tu, i ningú te ho va arrebatar. El temps passa ràpid i avui tornem la vista enrere i recordem en un somriure els moments de diversió i volguts, junt al teu president i cor d'honor que ja per sempre seran inolvidables. Per molts anys que passen mai oblidaràs els milers de somriures i mostres d'estima que has rebut. Perquè has tingut tot un any per a viure-lo, però tens tota una vida per a recordar-ho. El nostre cor és per sempre vostre, per això, avui no volem despedir-te sinó dir-te un fins sempre a la reina de l'Horta de València 2018. Paula, Patricio y Lloria. Enhorabona per este any meravellós. Senyores i senyors, molt bona vesprada, benvinguts a tots de nou. Enguany és un any molt especial, ja que celebrem el 10è aniversari de la fundació d'esta entitat en defensa de la nostra cultura i senyes d'identitat valenciana. Com a començament de l'acte solemne d'exaltació de la Reina de l'Horta de València 2019, tenim el plaer de presentar-vos a la banda de Torrefiel de València, que mos va oferir un concert de música valenciana acompanyats per la gran veu del tenor Juan Ledesma, que està de gira per tota Espanya i avui ha volgut estar així, vinguent adrede des de Sevilla, a estar així present i poder interpretar-nos el nostre himne regional. Tot un honor i orgull per a nosaltres, al que agraïm la seva presència i la de tots els que esteu així presents. També ben extensius agraïments cap a Javier, director de la Sala Amstelart, Relacions Institucionals en Levante de Heineken Espanya, com no a Hermes Mas, director de la Val Música, responsable de la sala i continguts de la programació cultural Amstel Art, per la seva col·laboració i tracte excepcional per a cedir-nos este meravellós edifici de Belles Events en la Marina de València junt a mar Mediterrani. Avui l'Horta es tornarà a ajuntar en el mar i el Belles Events s'enllumenarà de color verd tan especial per a l'ocasió. I sense més dilació, desitgem que disfruten de la música i la veu de la nostra terra que oferirem a continuació.
moltíssimes gràcies a tots els músics de la banda Teatre Rafael, al seu excel·lent director en disseny català per aquest magnífic concert que ens heu oferit. Us donem les gràcies per mantenir aquesta forma les tradicions de l'Horta Valenciana en el vostre art. Moltíssimes gràcies.
I ara sí, anem a alçar-se en peu, donar aquesta forta ovació a la banda de Torrefiel i al seu director, en Vicent Català. Moltíssimes gràcies. I fins així està primera part, en què hem escoltat a la banda de Torrefiel i hem despedit a la nostra
a la nostra reina de l'Horta de 2018, Paula Patricio Ioria. 10 minuts de descans i continuem. Molt bona nit de nou. I després del concert que ens ha oferit la banda de Torrefiel, anem a començar en la part més emotiva i especial de l'acte. Per a introduir-nos en ell faré un breu resum de la història d'esta entitat cultural. L'Associació Cultural L'Horta naixé en juny de 2009 de la mà de Manuel García en l'objectiu de recuperar i enaltir les festes i tradicions de l'Horta Valenciana. Festes que ja s'havien perdut en algunes pedanies i ermites. Els festers de l'Horta les han tornat a reviure en gran èxit i esplendor. Alguns exemples són la Festa de la Immaculada de la Vera i Poblenou, Sant Isidre Llaurador, danses de Sant Antoni del Porquet, Trasllat de Sant Bernat, els jocs tradicionals Creu de Maig, Nit d'Albaes i de Farolers, de Melons d'Alger, Estoreta Velleta, la recuperació i restauració d'una alqueria de més de 200 anys d'història, rutes culturals guiades per l'Horta i per la ciutat, entre molts altres. Mostrant i defenent en cada un d'estos actes i festes la nostra llengua valenciana, la nostra música, les nostres danses, la rica indumentària del tratge de llauradora i llaurador valencià, els nostres fruits i gastronomia. En fi, mostrant sempre un ample ventall del color i de la riquesa de la nostra horta. I no a soles en els seus propis actes, sinó que esta entitat està present en la majoria de festes dels barris de Cap i Casal i de la Comunitat Valenciana, inclús en diverses ocasions fora de terres valencianes. Enguany, celebra el seu 10è aniversari i les ganes i entusiasme dels seus festers i president per continuar posant el valor en tot el nostre patrimoni i festiu i cultural de l'Horta Valenciana està ahí, sempre i atent. Vegem este vídeo que resum dels 10 anys d'esta entitat cultural. Siempre quieren más y más, verás, no hay nada parecido. Soñar es lo mejor que este planeta ha conocido. La vida es del color que tú quieras soñar, que tú quieras soñar. Sueños pequeños, sueños grandes, dime tú si hay algo mejor, que sea más interesante y que quepa en esta canción, tu canción. Cerrar los ojos siempre es lo primero. Si tengo un sueño me lo como entero. Así se cumple, ya no puede escapar. Esa es la verdad, eso es lo que quiero. Eso es lo que quiero. Está bien, lo tengo merecido. Me he convertido en un muñeco teledirigido por un montón de sueños que me piden más. Siempre piden más. Sueños pequeños, sueños grandes, dime tú si hay algo mejor. Cerrar los ojos siempre es lo primero. Si tengo un sueño me lo como entero. Así se cumple, ya no puede escapar. Esa es la verdad, eso es lo que quiero. Y no te engañes, hay que ser sincero. Para soñar hay que empezar de cero. La suerte ayuda a los que quieren volar más allá del mar, más allá del miedo. Para acabar en el principio y entenderlo todo mejor, busca en tu corazón, seguro que hay un sitio para que soñemos tú y yo. Tú y yo. Soy el que siempre llegará primero, aquel que saca sueños de un sombrero y hace que vuelen hasta la eternidad. Esa es la verdad, eso es lo que quiero. Y no te engaño, soy un caballero, hecho con sueños que me como enteros. La suerte sabe que yo puedo volar más allá del mar, más allá del miedo. Cerrar los ojos siempre es lo
se cumple, ya no puede escapar. Esa es la verdad, eso es lo que quiero. Y no te engañes, hay que ser sincero. Para soñar hay que empezar de cero. La suerte ayuda a los que quieren volar más allá del mar, más allá del miedo. Deu anys i que siguin molt més. I ara volem fer goig a tots de la bellesa d'esta terra. València, gran ciutat del Mediterrani, oberta al món, no ha volgut perdre la seva essència hortolana i d'ella sempre fa gala en les seues populars festes i es senteix orgullosa mostrant al món la riquesa que l'envolta. Tanqueu els ulls i sentiu el perfum de les flors que la tardor plenen l'horta. Perquè València noble i fermosa és núvia de la primavera, és bressol de la llum delícia. Milagre de bella terra regala pel riu Túria que fa remorejar l'aigua pels seus canals, donant vida i frescor al més vell jardí. On blanques barraques salpicades per tot el contrasten els nobles alqueries convertides en palaus. Senders on pedres passejant, on coneixerem la grandesa de les hortes i tarongerals entre jardins i fragàncies de les flors i cançons d'aigua al regar. Avui sonen campanes de festa i l'horta es prepara per a rebre la benvinguda del cortès de la seva nova reina. I és que, a partir d'ara, ja és tot un esclat de festes, de música, d'alegria, de vibrar en el soroll del tabal i la donsaina, de viure la història i la cultura, que és la glòria de la terra valenciana. Ja senten els seus cors com palpiten d'emoció i d'alegria per formar part d'una de les corts d'honor més boniques i volgudes de València. Perquè tots els nostres festers representen el paisatge que més volem els valencians. Ells es defenen i treballen per mantindre la tradició. Elles, com esveltes palmeres, lluïxen el tratge de la llevadora més vell i ric del món i que reflecteix a la perfecció i l'exuberància de la nostra horta. Lluïm tots orgullosos per formar part de la història de l'Horta de València. Així teniu a l'acord d'honor de la Reina de l'Horta de València 2019, al seu president i fundador de l'Associació Cultural de l'Horta de València, Manuel García Pardo Suárez. Que va rebre als seus festers. En primer lloc, el fester Salva, Lleó i Pasqual. Al fester Miguel Maestegui i Medina. A la festera Cristina, Andreu i Palacios.
festera Marilín, Aristot i Martínez. A la festera Amparo Domènech Pizà. A la festera Tania Patricio Illoria. Talía Patricio Illoria. A la festera Esther, Vicent i Sanchís. Esther, Vicent i Sanchís. Y a la festera Paula Patricio Illoria. Vuit velles llauradores i llauradors composen l'acord d'honor que, com la font del Túria de la plaça de la Mare de Déu, rodegen i acompanyen a la nostra més alta representació. Ella és com el riu Túria, part fonamental de la nostra horta mil·lenària, que com el tribulat de les aigües defèn la terra que l'ha vist nàixer i créixer. Avui la terra valenciana vol exaltar-te pel teu compromís i amor cap a les nostres tradicions i costums. Seràs, durant un any, la nostra excel·lentíssima ambaixadora. Inspiració de la més bella estampa valenciana, notes de les més alegres melodies, exaltació de la bellesa de l'horta del Regne de València. Avui, i en este moment davant de tots vostès, es compromet a representar els valencians i allò que més estimem, la nostra essència com a poble únic en un ric passat que cal recordar. Valencians i valencianes, estants o habitants del Regne de València, per les seues virtuts, la seua valenciania i entrega a tot lo valencià, alcem-nos per a rebre i rendir els honors i pleitesia que sa distanció mereix a la reina de l'Horta de València, na Francisca Garrote i la Torre.
President de l'Associació Cultural l'Horta, és el moment de que faça pública i solemne imposició de la banda que acredita la senyora Francisca Garrota i la Torre com a reina de l'Horta de València 2010. Estimada Francisca, volguer expressar en paraules allò que mereixes per treballar, per oferir, per trobar-te present, perquè avui tu eres la protagonista d'una melodia que mai oblidaràs. Seràs la part fonamental de la partitura que avui dona vida a l'Horta. Eres avui la nota més bella que els nostres músics donen a la nostra música tradicional. Ara, Francisca, una persona molt especial, s'ha encarregat de preparar-te unes paraules en honor a tu, només a tu, en honor a la reina de l'Horta de València. És hora de fer-te l'exaltació i l'encarregat d'allò és el poeta Alberto Prieto Odena, més conegut com el Desván de la Mente. Dicen que en unos años todo aquello que hoy vemos ya no será campo, que nuestra historia morirá a causa de los daños, que no quedará ni pesca ni agricultura, que la pintura envejecerá y que nuestra música y literatura pasarán a ser 4 folios mal rayados, así sin más. Hay gente que dice que Valencia ya no es lo que era, que nuestras raíces no encajan con las nuevas generaciones, que viene una nueva era y que en esta no hay sitio para tradiciones ni recetas de la abuela. He llegado a oír incluso que nuestra ciudad es huérfana de monumentos, que de todos los que tenemos, ninguno vale la pena verlo. Cada día llega a mis oídos que solo sabemos usar nuestra fiesta para emborracharnos, que tenemos el corazón vacío, que las fallas son una excusa para el vino y que no hay sentimientos en cada moros y cristianos. Todo esto y mucho más es lo que cada valenciano tiene que soportar. Hay gente que nos llama raros, que dice que no entienden para qué nos disfrazamos en cada festividad. Pues bien, desde aquí a ellos me dirijo y les digo que mientras quede un agricultor en pie, todo lo que antes era campo seguirá siendo campo. Somos valencianos y, como no podía ser de otra forma, a nuestra historia nos debemos. Somos fieles a nuestros antepasados. Y por mucho que pase el tiempo, el arte seguirá avanzando siempre en la dirección de nuestro viento. Nuestra ciudad es Valencia y sus habitantes valencianos, gente de todas partes, niños y niñas, hombres y mujeres, ancianos y ancianas que tienen muy claro lo que somos. Porque somos del Miguelete y su altura tan vertiginosa, somos de cada columna de la lonja y de nuestra tan preciosa catedral,
Somos de nuestras majestuosas torres de Serrano y de Quart, de la bella Albufera y de nuestro inmenso litoral. Y ahora, si tienen valor, que digan que Valencia no es lo que era, que aún tengo más. Tengo Las Fallas, la mejor fiesta del mundo. Una tradición que la empezó hace un tiempo 4 locos y que seguirá vigente en nuestro futuro. Es una tradición difícil de entender y pocos me creerán al decir que a los valencianos nos apasiona arder. Somos de instantes, de detalles, somos de la luz de nuestro sol y de la belleza de nuestras calles. Y todo esto no debe desaparecer. Por todo esto y mucho más, hoy estamos aquí. Estamos para reivindicar que nuestra historia no ha llegado a su fin, que vamos a defender con uñas y dientes nuestra cultura, nuestra tradición y, por supuesto, la huerta de Valencia. Desde los juegos hasta nuestras costumbres, desde el arte hasta nuestras legumbres, desde los días soleados hasta las noches más oscuras, desde nuestros antepasados para las generaciones futuras. Y en mi caso, no puedo estar más agradecido a la labor que hace esta asociación. Para un valenciano, su tierra es siempre el primer amor, y por ello yo os dedico mis letras con todo mi corazón. Hoy hace 10 años que comenzó vuestra andada, que cogisteis la sartén por el mango y que decidisteis enfocar vuestro trabajo a defender nuestra ciudad tan amada. Y espero que sigáis vuestro camino, que devolváis esta ciudad a su lugar, que sigáis decorando nuestra tierra con ese color tan divino. Solo os pido que, cuando peor se vista nuestro cielo, sigáis al pie del cañón, que cuando la soga más os apriete el cuello, mayor rienda suelta le deis a vuestro corazón, porque si algo nos caracteriza a los valencianos es el sentimiento. Somos pasión que mejora cuando más desmedida es. Vivimos a base de pulsaciones y que alguien me diga lo contrario si miento. Así que, seguid adelante. Dicen que no todos los héroes llevan capa. En vuestro caso así es. Habéis demostrado que de la nada podéis crear diamantes sin fin. Sois el único ejército que debería existir. Un grupo de personas que luchan porque nuestra huerta pueda vivir. Y como todo su ejército, vosotros también tenéis vuestra comandante. Una persona que sin apenas conocerla sé que es una guerrera, que la vida le puso a prueba y supo salir adelante. Hoy estamos aquí por ella, por nuestra reina Francisca Garrote La Torre, valenciana de nacimiento, mujer de nuestra tierra, una persona cual sentimiento por esta ciudad comenzó desde pequeña, alguien totalmente preparada para representar a nuestra tan querida huerta. Tú, acá, ya ha llegado tu momento. Hoy va a sonar el pistoletazo de salida hacia tu sueño. Hoy se pone en marcha aquello que tanto has ansiado. No tengas miedo si te tiemblan las piernas y los brazos. Eso es señal de que quiere escapar de tu pecho ese órgano que tanto has estado esperando. La emoción va a comenzar a brotar por tus poros. Vendrán alegrías junto a lloros. Y estoy seguro de que si digo que no había mejor persona que tú para este puesto, no me equivoco. Porque valenciana se nace y se hace. Porque desde pequeños nos dejan elegir entre la ignorancia o el sacrificio. Y tú desde hace un tiempo vienes tirando de oficio. Sabes a qué huele el naranjo y el olvido. Sabes a qué sabe nuestro all y pebre y lo bien que entra la paella el domingo. Sabes bien que en nuestro arte vive un ser mágico escondido. Sabes que no hay composición más musical, más bonita que nuestro himno. Así que coge aliento y empieza a disfrutar. Que no te tiemble el pulso a la hora de desfilar. Allá donde estés, sé que te dejarás el cuerpo y alma por tu tierra. Todo lo demás deja de importar. Disfrútalo con los tuyos y no te preocupes por tu estrella. Allá donde esté, estoy seguro que se sentirá orgullo al ver que tiene una madre tan bella. Es una estrella que te guiará a cada paso, que desde el cielo te brilla sin descanso. Un presente que te dejó en el pasado, un ángel que te vigila y te hace de faro. Porque aunque la gente diga que ya no está, un recuerdo nunca muere si se deja de pensar. Por ello, no dejes de recordar, de amar. No dejes que el tiempo actúe. Sé tú misma la que elijas su lugar. Y por mi parte, no tengo más que decir. Con esto pongo mi punto y aparte. Ahora es tu momento. Solo me queda darte un consejo. Vive todo lo que hagas. Siente todo lo que encuentres. Y así serás realmente feliz. Te lo prometo. Muchas gracias.
Alberto, precioses paraules i molt emotives. Francisca, com diu la lletra del nostre himne regional, per a tu la Vega envia la riquesa que tresora, i als teus peus, sultana, tos jardins estenen un tapís de murta i roses fines. I l'Associació Cultural L'Horta de València té l'honor de ser la primera en ofrenar-te i fer-te pleitesia en les flors i el fruit de l'horta valenciana. Que estan recuperant-se de les paraules d'Alberto. Avui és una ocasió especial perquè saltem a la reina de la Vega de València i és d'agrair que una institució mil·lenària i tan important com és el Tribunal de les Aigües de la Vega de València estiga present junt a nosaltres en este acte per a felicitar i obsequiar en el llibre del Tribunal de les Aigües a Francisca, la nostra amiga Paca. En la seva representació fa l'ofrena el vicepresident del Tribunal de les Aigües de València, Francisco Almenar Cubells. Gràcies al representant del vicepresident del Tribunal de les Aigües de València, Francisco Almenar Cubells. Gràcies. I els equips de futbol de la nostra ciutat també volen desitjar-te el més feliç dels reinats. Ofrena del Llevant Unió Esportiva. El Levante, y si está el Levante, tiene que estar el Valencia Club de Fútbol. Ya dos equipos centenaris, Los dos centenaris. I també, des de la Universitat de València, exactament de la Facultat de Medicina, la tuna de dones que volen fer-te pleitesia en els seus cants a la nostra Regina. Avant la tuna de la Facultat de Medicina. Si del mundo de la vida es el verdad.
No mos anem a deixar més ganes, anem a cantar més maco, veritat? Molt bé. En el micro? Clar que sí. Bueno, bona nit a tots. Estem encantades d'estar així, per a nosaltres és un orgull, som un projecte nou a València, sempre la tuna havia sigut algo d'homes, i res, fa uns anys que van començar i així estem. I volem dedicar-li una cançó a Francisca, que l'hem estat assajant molt de carinyo per a dedicar-li avui, i esperem que sigues molt feliç aquest any, que no sé, està tot com a molt emocionant, i res, que vagi molt bé i moltes gràcies per comptar amb nosaltres.
Aquesta meravella, no s'acaben les emocions, Banda de música valenciana, les paraules d'Alberto i ara la tuna de la Facultat de Medicina. Moltíssimes gràcies. Dice l'oració per a la tuna. Gràcies. I estudieu, Bé, també tenim nombrosos convidats que han vingut a estar així en l'acte, estan al teu costat avui. Anem a començar per els convidats, en este cas la Gallata Cremor de Castelló, la seva madrina infantil Rosa Ribés i Villarroig, la madrina major María Paulina Díaz y Sierra y president José Antonio Lleó y Rubio. El aplaudiment per la Gallata Cremor de Castelló. I ara, mentre segueix aquell demà final, tinc que contar-vos un secret. Encara que tinc 26 anys, ja tinc algo de presbícia, així que si m'equivoquen en alguna paraula, a la meva curta edat, perdoneu-me, però és que la lletra és molt xicoteta. Ho veig bé, La Junta Local Fallera d'Aldaia, Fallera Major Infantil d'Aldaia, Marta Leal i Redondo. El secretari general de la Junta Local Fallera d'Aldaia, Daniel Mínguez i Fornés. També entre nosaltres la Falla El Barriet de Tavernes Blanques, la Fallera Major Noelia Ortega y Rodríguez y la presidenta Yolanda Sánchez Muñoz. Pizarro, la Fallera Major del 2010, Sandra Martínez, Fallera Major Infantil de 2019, Laura Rodrigo, president infantil Diego Cebrián y la presidenta Sandra Fernández.
la fallera major Susana Bellver del 2019. Continuem amb la falla Avinguda Tarongers, Universitat Politècnica Camí de Vera, la fallera major infantil Miriam Romero i Cerveró, el president infantil Pablo José Ortiz Llueca, la fallera major Irene Otero i Díaz i el president Juan Ortiz Juan. I també d'ací del Marítim, la falla Conserva Belenguer Mayor, la fallera major infantil Paula Fernández, el president infantil Pere Sánchez Vila i el president Juan Carlos Moreno i García Alcalá. La falla Rey Chaume de Alboraya, la fallera major infantil Eva Martínez y Tarazona y la presidenta María Amparo La Parra y González. Continuem en la falla Rei Jaume d'Albuixec. Fallera major infantil Mireia Rico i Rodríguez. De la directiva María del Mar Rodríguez i Verdú i el seu vicepresident Xema Esteban i Ferrer. És l'hora de la cofraria de Sant Cristòfol del carrer Alboraya. Membre de la directiva Na Glòria Gómez i Corell. I de part de la plataforma valencianista, membre de la Junta, Vicent Pons. Y de la Casa de Canarias en Valencia, la presidenta Diana López y la reina Micaela Pereira.
Y de Alboraya, La Falla, El Palmaret, la Fallera Major, Lorena, Albert y López. El president, Miguel Navarrete y Martín. La Fallera Major infantil, Mariola Martínez y Soria. Y el presidente infantil, Miquel Esteve y Rigo. Y de la Casa Cuauhtémoc de México, la seua reina, Eva Irma de Montaner. Tinc delit, Tinc delit en recordar-me del nom, però vaig a dir la més fort que puga. La Falla Isaac Peral. El seu president i la Fallera Major. Fallera Major, Pilar Sancho i Francisco Serrano, m'has dit? I damunt li diuen Serrano, com a mi. És que tinc delit, Pilar Sancho i Francisco Serrano, president de la Fallera Major de la Falla Isaac Peral. I com anava dient antes abans, hem tingut emocions, hem tingut música valenciana, hem tingut les paraules d'Alberto, hem tingut la tuna, hem tingut tots els convidats que han volgut estar al teu costat. Però com a colofó hi ha arribat este moment, és l'hora d'entonar de tot cor el nostre himne regional tan volgut. I és tot un privilegi perquè avui va ser entonat per un gran tenor, Juan Ledesma.
Yo no sé vosotros, pero tengo la pell de gallina. Impresionante, Juan. Impresionante. I després d'este emocionantíssim himne, Francisca, en nom meu i el de tots els presents, et donem-li gràcies per l'any que vas a donar, per l'any que vas a representar a l'Horta de València. Disfruta molt de cada instant com tu sols has fer-ho. A vostès sempre agraïts per compartir este moment. I abans de finalitzar l'acte i fins que arribi el pròxim, demane una gran ovació per a ella. I ara convidem una vegada més a la teua cort a desfilar entre nosaltres
per acompanyar-te en este desfile d'eixida. Enhorabona, Francisca Garrote Latorre.